Riu amunt, riu avall, amb Habana Comèdia. I quan sentim aquesta melodia és que no podem deixar de pensar que és divendres i que tenim un altre divendres més als nostres dos xics de l'Habana Comèdia. Adrián, Termi, benvinguts, com estem? Bon dia, molt bé. Molt bé, mira, arrencant el mes de juny. Quasi. No, espera, quin dia és avui? 29. No ho sé. Sí, és veritat, sí. Bueno, arrencant el mes de juny, quasi, sí. Què mos porteu avui? A veure. Doncs mira, comencem ràpid a nivell d'agenda. Recordar-vos, perquè ja ho hem anunciat a xarxes, que en teoria avui teníem un espectacle de trinxera oberta al carrer de l'Havana, però l'han posposat. És el 5 de juny. Vale. Ja fa uns dies que ho teniu publicat a xarxes i les entrades a la venda estan per al 5 de juny. Per tant, ho hem tingut que retrasar una setmana. Estem mirant... És possible que vos haguéssim presentat alguna cosa, perquè ho hem de dir, no ho estem fent el programa avui en directe, però s'ha gravat fa uns dies i és possible... Fa bastants dies. No passa res, però és possible que haguéssim anunciat o hagués sortit alguna altra notícia entremig. Per tant, de moment, això és el que vos podem dir ara a dia d'avui, que és que el 5 de juny pues esperem al carrer de l'Havana, en trinxera oberta, Adrián i jo, i... O jo i Adrián, depèn de... Com tu vulguis, a mi m'és igual. La qüestió és que estarem els dos. Sí. I que vos esperem allí. I si s'han anunciat més coses, doncs més coses que tindrem. I seran benvingudes. I si no, doncs no res més. Què mos portes, Adrián? S'ha acabat l'agenda ja? Sí. Joder. Sí. Avui ha sigut express, ha sigut una agenda express. Ha sigut express, com l'excursió del dueño de Mango, Ha sigut express també, la que va fer. Se nota que estem arribant a l'estiu i que s'estan acabant les classes. Sí, rebaixes de la vida. Hòstia. Però heu vist que han detingut el seu fill? Sí, com a... Una animalada. A dia de... Sí. De quan han dit això a quan s'ha emès, És que potser ara ja, claro, potser està lliure ja, no? Bueno, l'última no ho sabem, notícia que han donat és que es veu que el volen diagnosticar com a que és un obsessionat dels diners, que no m'estranya, perquè ha pogut pagar Sí? 1 Claro. milió d'euros per a no xafar presó i poder pagar la fiança, per tant... Sí, que realment ja està a casa. Exacte. Ja està, veus? Hòstia, Això és molt bé. l'última hora Ja està. del succés Mango Sí, i herència Mango, més que ben potser ja dita. està passant de moda, Potser ja la gent... Sí, igual ja han matat el de Zara. Potser, això t'anava a dir, potser el de Zara ha anat, jo què sé, al Shambhala i se l'ha obert, jo què sé, en fi. Podem dir que no sé com s'hi diu, no sé què, Andic, no? Jonathan, Sí, potser? Jonathan Andic. És el nostre Luigi Mangione, podríem dir. Jonathan Andic. Sí. Lucas. Exacte, bueno. Bueno, en fi. Hem de parlar de coses que segurament ja han passat. Massa. Què mos Sí, portes, no, ja- Adrián? Què mos Ja no està de portes? moda. Vale, ja abans de començar amb tot, vull dir una cosa molt important. I és que, a partir d'avui, amics, amigues, Catalunya, faré la secció en català. Bravo! Vamos! Bravo! Perdó, he dit vamos i s'ha de dir som-hi! Som-hi! molt bé. Som-hi! Vinga, Molt bé. som-hi! O sigui, serà el mateix que abans, serà igual, però parlant una mica com Gabriel Rufián, ¿vale? Serà ese rotllo. I sense ser de l'espanyol. A la vida s'han de tindre límits. Vale, han passat ja bastants dies, però jo encara estic celebrant la Lliga del Barça. Ah, mira. Sí. I encara més estic celebrant la renovació de Hansi Flick. Molt bé. Som-hi, també! Molt bé. Gràcies, Hansi! Ho aplaudim des d'aquí. Les cares de Terme i meues són d'il·lusió màxima. Bueno, Gràcies pel Hansi, Alemanya! Ara només falta que deixis de recolzar el sionisme i tornis a aixecar el mur de Berlín, si us plau. sí, perquè no es va enfadar, no? Però no li va agradar, no? La bandera palestina. Això t'anava a dir, que jo estic molt a tope, jo estic al barco al vaixell de Flick, però se m'ha caigut una mica perquè va dir, el que tu acabes de dir, que no li va agradar que Lamine Yamal onejara la bandera de Palestina a la rua de celebració, i jo penso, si us plau, que ningú li pregunti a qui va votar a Eurovisió. Per favor. Alemanya anava? Alemanya no anava, però Israel va tornar a quedar segona a Eurovisió, Sí. i aquí hi ha... L'altre dia vaig llegir... Bon tongo. L'altre dia vaig llegir que Israel està pagant Sí. els festivals de selecció d'altres països per a que vagin a competir. És a dir, la que ha guanyat, Bulgària? Ah, que ja s'ha fet. Sí, ja va ser el dia 16. Ah, Sí, Ha guanyat Bulgària. ha Molt guanyat bé. Bulgària. Però és que Uau. vaig llegir que Bulgària, Moldàvia i no sé quin altre país van dir que no es presentaven perquè no tenien diners per a fer-ho. I al cap d'uns dies o d'unes setmanes van presentar
uns festivals espectaculars per a triar això, i que tots han agraït a Moroccan Oil, Vaya, por Dios. que és l'empresa de gas israelí que paga el festival. I sembla ser que Moroccan Oil està pagant els processos de selecció de candidats d'altres països per a que vagin allà, i al final sempre acaben competint un d'estos. O sigui, Israel està pagant a altres per a que competisquen contra Israel a Eurovisió. Fatal. Però fatalíssim. ningú vol competir amb ells ja, no? És com Claro, que... com la gent està anant, diu, me voy a quedar solo. O sigui, no guanya, però guanya. O sigui, Molt bé. És que ara no va ser molt cruel, però és com aquell xiquet ric, no?, que té molta riquesa, però que ningú vol jugar ni al pati. Claro, Llavors, és veritat, no, bona és una analogia mica aquesta. així, No, eh? no és així. A nivell però- terrenal? Sí, però este Sí, xiquet no assassina No, altres no. xiquets pobres que no tenen diners per No, a jugar. com a molt los fa bullying i aquestes coses, però no assassina, de moment. No, molt bé. Què més? Molt bé, bueno, continuem amb això, futbol i política. O sigui, jo vull dir que jo no estic gens d'acord en que els futbolistes no han de parlar de política, perquè el futbol i la política sempre han anat de la mà, no? I si no, que li preguntin al mateix Barça o a Maradona o al peu dret de Cantona. Sí, O correcte. sigui, qui potser no hauria de parlar de política és Carvajal, pel que sigui. O sigui, que per cert, és oficial ja, ha marxat del Real Madrid i ho ha fet amb el cap ben alt, I la malsada. però segurament amb el braç una mica més correcte. Amb el cap ben alt. Perdona, t'he xafat el xiste, perdona. M'has xafat, com diria el dueño de Mango al su fin, ¿no? Perdona, Puedes ir perdona. más hacia la derecha, por favor, que no cabemos los dos por este sendero. Hi ha molta gent cabrejada, jo estic molt content, però hi ha molta gent cabrejada amb la lliga que acaba de guanyar el Barça, i un d'ells és Florentino Pérez. Ai, sí. Està molt cabrejat, Florentino Pérez. L'home està tan cabrejat que fins i tot va fer una roda de premsa en la que va dir que li han robat 7 lligues. Ostres. 7! Lligues, no de lligues sí. de... La Policia Fibra Nacional- mòbil. La Policia Nacional ja deu estar treballant, no? Hòstia, que jo trobo que si ho diu serà veritat, perquè si algú sap de robar és ell, no? O sigui, Champions, lligues, l'aigua dels guatemaltecos, en fi. Florentino Pérez va fer una roda de premsa carregada de racisme, masclisme, cunyadisme, o sigui... No està bé. Ho tenia tot. Exacte, un empresari multimilionari fent d'empresari multimilionari, vaja, o sigui... Va ser com escoltar els seus famosos àudios filtrats, però sense el carajillo a la mà, no? En plan... Jo crec que este senyor no està bé. O sigui, No, està bé. Florentino Pérez no Però està té bé. la sort de que, com té tanta pasta, no haurà d'anar a una residència de la Comunitat de Madrid. No, Lo podran cuidar a casa. Clar, Tindrà una persona que el cuide a casa. Però Hòstia, si no, aquest serà... imagina't a Ayuso, o sigui, el barcelonisme celebrant a Ayuso perquè es carrega A Florentino Pérez. I a uns quants més, però bueno, com diria el govern d'Israel, pues, danys col·laterals, no? Correcte. Vale. A hores d'ara, que quan estem gravant això, encara no està confirmat del tot, però sembla ser que Mourinho tornarà al Real Madrid. Oh. És com el dia de la marmota, això. Sí. Jo crec que no seria de res. Lo que jo no sé és quina versió de Mourinho veurem. O sigui, si la del passat o una versió més serena fruit del pas dels anys, que no ho sé. No... Jo espero que la segona, la veritat, perquè... O sigui, reconec que estaria bastant guai que tornés el jaleillo als Barça-Madrid, Ai, no? tant. Com abans. Pensa que a vegades la gent, com més se'n se fa, més carca i més Sí. ronyosa es torna. Perquè ara estan com descafeinats, no? Sí, és que, saps que... Los Barça-Madrid. Jo no sigui això el dia a dia del futbol, però, clar, però estic pensant, hi havia certa gràcia en que el Mourinho estés al Madrid, perquè el Barça estava a Guardiola, Mourinho tenia un passat del Barça i un passat en comú en Guardiola, Sí. però si el fiques un senyor alemà, que Mourinho... No. li entra per una orella i li surt per l'altra. Vull dir, crec que aquella cosa, passió, aquell No tornarà. com se diu això? Culebrón venezolano. Sí, o sigui, aquella sí. cosa no estarà. No serà el mateix. I si surt Florentino a dir barbaritats, l'altre dirà, pues molt bé senyor, vinga a jugar a futbol. Ja està, vull dir, jo no crec que... Jo preferiria que tornés el Mourinho d'abans, no? I que els... Jo què sé, que ara de repente los Barça-Madrid, pues, jo què sé, tornessin a haver Tanganes, companys de selecció empenyent-se, Mourinho assaltant la toma de Tito Vilanova en Planet Game per tornar a ficar el dit a l'ull, però no pot perquè ja no hi ha ull, en fi, bueno, en fi. Pixant-se a les conques oculars de... Exacte. En fi, que el Madrid està patint un terratrèmol a dia d'avui, d'això també sap bastant l'expropietari de la plataforma Castor. Però almenys aquesta vegada les conseqüències no les pagarem entre tots. Visca el Barça. I visca Catalunya i la llengua catalana. Molt bé, bravo! Bravo!
És epíleg, això? És final? Ja? Això és final, ja. Vale. Ja. Bravo. Molt bé. Bueno, esperem que no sigui la primera i l'última secció en català de Adrià. Podria ser en general, ja, però bueno. Veurem què passa, perquè hem de veure... Estarem expectants. Parlo millor o pitjor que Rufián, en català? Jo trobo que millor, no? Millor, no? sí. És que Gabriel Rufián és com que té un català molt... És que jo, Rufián, ja no el recordo parlar en català. Fa tants Claro. anys que va deixar de fer-ho. És veritat. Que ja no... A vegades parla català, que ja sí. No recordo. A vegades el Congrés parla fa... És que tampoc no sigui això. O sigui, això ni el futbol ni la política. El Congrés parla màquina. Valga la redundància. Parla maquinària. Bueno, va. Què portes, Termi? Oi, amics, avui vos porto música. Vamos. Avui, Oi, amics i oi. amigues, benvinguts a la Ràdio Fórmula. No. No, feia molt temps que volia fer una seccioneta en música, però, claro, vindré aquí a parlar-vos de que si fulanito va gravar del disco, això no fa gràcia. Llavors he pensat, per què treballar jo si podeu treballar vosaltres? Llavors, jo vos vull preguntar, vosaltres quan canteu cançons en anglès, vos preocupeu de saber què està cantant? O No. simplement vos agrada com sona? Teniu una vaga idea general de què va la cançó i la canteu? O què? Pues Lo segon. mira, jo era de les que no em preocupava gens, fins que vaig tindre una professora d'anglès, que tu la coneixeràs molt bé, Termi, que em va donar classes d'anglès molts d'anys, Vale. i em va fer donar compte de dir, Núria, tu quan vas a la discoteca i balles, tu saps el que estàs ballant? Vale. I aquí el meu cap va fer com un clic de dir, ostres, Marta, és veritat. I a partir d'aquí vaig començar a analitzar les lletres. Bueno, en la seva ajuda vaig començar a traduir les lletres i dir, vaig a veure el que ballo perquè no sigui que balli alguna cosa que vagi en contra dels meus ideals, els meus principis. Tot sigui dit. I a partir Després d'aquí... per el reggaeton es va acabar el problema ja, no? Perquè ja Sí, cantat en després castellà ja. ja... Claro, falta reggaeton en anglès, no? Una mica. Bueno, No hi ha masses cançons. I a partir d'aquí sí que m'escolta una mica les lletres, també perquè considero que quan se fan les versions a l'espanyol també canvia la lletra, llavors no és igual que en anglès. Ja. Vale. Però en general miro si m'agrada la melodia, la música, el doncs, ritme. jo vos he preparat 5 cançons, vale? I el que he fet ha sigut traduir la primera part de la cançó al català, Vale. Vale. i després quan vos preguntaré si la reconeixeu, i llavors tirarem el que és l'estribillo de la cançó, que ve a continuació d'on jo m'he quedat. Vale? O sigui, no escoltem la cançó des del principi, sinó que o sigui, és com que continuarà la cançó a partir d'on m'he quedat jo. Vale? Vale. Vale. Llegiré una miqueta com si fos un poema, perquè ho llegeixo sense música. Vale? Però jo llegiré i vos pregunto, sabeu quina cançó és? I me dieu, feu apostes o me dieu no, i llavors la tirem, vale? Vale, Vale, va. va. Vinga, comencem. La primera. M'aixeco el No! No! Ja està. No l'has de tirar, No l'he de tirar, no l'he de no l'has tirar. Ja la sé! Vinga, No la saps. començo jo. M'aixeco al vespre i no tinc res a dir. Torno a casa al matí i me'n vaig al llit sentint-me igual. Només estic cansat. Este podria ser jo. Tio, estic cansat i avorrit de mi mateix. Ei, estimada, m'aniria bé una mica d'ajuda. Jo la sé. Tu la Tu la saps? Jo la saps? sé. La pots dir? Si la saps, dis-la. Si la saps, la pots No, dir. no em sé la cançó, però no me'n recordo, però te puc dir el cantant? Sí, És que me sona molt, perquè m'agrada molt a mi. sí, Vaig bé? sí. És una cançó de el millor Bruce Springsteen. Dale, Sí? dale. No. Bravo, Adrián! M'agafa bé. Vinga, anem a... He ficat 15-20 segons de cançó també perquè no mos xafen a nivell de si ho publiquem per algun puesto, que no mos xafen el tema del copyright. Vinga, anem a una que igual al principi t'agradarà perquè parlem de drets laborals. Vamos. En Tommy solia treballar als molls. El sindicat ha anat a la vaga. No està tenint sort. És molt dur. La Gina treballa al bar tot el dia, treballant pel seu home. La Porta sé! a casa el seu sou per amor. Ella diu, hem d'aguantar el que tenim. No importa si ho aconseguim o no. Ens tenim l'un a l'altre i això ja és molt per a l'amor. Ho provarem. Tu no saps quina és, Ni Núria? idea, Núria, ni idea. Es un tema de John Bon Jovi. Creo que es Living on a Prayer, ¿puede ser? Sí, ¿no? ¡Calla! ¡Vamos! Sempre he pensat molt en la història. De fet, Tommy i Gina són els protagonistes de It's My Life, també. Sí, Tornen a sortir. Molt bé, anem a pel tema 3.
Vamos. Vinga, vos aquí canviem una miqueta de rotllo. Vale, va. És una mica menys terrenal. Diu, mon anem junts, però tot i així, és un adeu. I potser tornarem a la Terra? Qui ho pot dir? Suposo que ningú en té la culpa. Mos estem enlairant. Les coses tornaran a ser com abans? Ui, esta no la sé jo. No? No. Cap idea? M'esteu agafant per totes bandes. Tenim pistes o algo? No. No. Teniu alguna idea? Comodín del Mos estem públic? enlairant? Enlairant. Mos estem enlairant. Què No. fem abans d'enlairar-nos? Tira la cançó. Què fem abans d'enlairar-nos? Però Clar. qui fa comptes enrere abans d'enlairar-nos? Joder, los coets fan un compte atrás. Ahí estava pensant en los avions, en Ryanair, no? No, però de repente... se'n van a l'espai. Ah, Jo no us dic que estava pensant quan has dit enlairar-nos, perquè... dilo! No, estava pensant en Portem l'airem de del porratge. Tebre, en la política de del Tebre, que es diu enlairem. Ah. I llavors dic, no. Política del Tebre? Sí, Pensava que anaves a dir partit algo de que la està governant transició. Del Tebre és Enlairem. enlairem. Enlairem del Ah, Tebre. com enlairem del Tebre. Tebre. Claro, Sí, diu llavors així, quan sí, has sí, dit sí. enlairem Per favor. us Sí, dic sí, sí, enlairem del Tebre. Per favor, què és això? política municipal, Termi. Bueno, va, anem a un altre tema. Aquí, nostàlgia, la lletra, nostàlgia, un amor profund. Anem a veure què diu. A veure, va. Diu, pensant en la nostra joventut, només estàvem tu i jo. Érem joves, salvatges i lliures. Ara res no et pot allunyar de mi. Ja hem passat per això abans. I ara s'ha acabat. Fas que torni a per més. Teniu alguna idea? No és esta que comença per... Oh! Sí, comença per Na, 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 na. No, no? No sé quin has fet, però suposo que no. Si no em dius un nom o algo... Oh! No? No, Cap idea? no tinc ni idea. Tampoc? Hauria no fet la traducció simultània per a veure quina cançó era. M'estic quedant a quadres perquè les he ballat totes, les he cantat Segur, totes. si no Me te torno lo boixo saps. quan les sento. Esta a mi m'agrada molt a vegades, perquè alguna vegada alguna discoteca te la fiquen en algun remix, però esta és l'original i alguna vegada també per acabar una nit. Anem a sentir. Anem a veure. Tema 4, molt bé. Put in heaven. Pues... Puesto en el cielo. No, we are in heaven. Estamos en el cielo. Pues, ¿qué has dicho tú, Put. No, De ficar al cel. We're in heaven, we're in heaven. Tu no li estaràs Ja estic mirant les lletres, No, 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 jo no No sé estaràs cap. fent Sí, trampes, sí, sí. Adrián. Vinga, anem a l'última, ¿vale? Vamos. Esta... A veure com dir-ho. Sí, anem a un tema una miqueta diferent. Són frases molt curtes. És molt ràpid. Rap. Vinga, som-hi? Vinga, va. Vivint fàcil. Estimant lliure. Abonament per a un sol viatge. No demano res. Deixa'm estar. Ho estic assumint en calma. No necessito motius. No necessito rimar. No prefereixo fer res més. Vaig de baixada. És l'hora de la festa. Els meus amics també hi seran. M'ha volgut sonar al principi, però ja no. Però digues, quina digues? No ho sé. No t'ha sonat. A veure, torna al principi. Vivint fàcil. Estimant lliurement. Abonament per a un sol viatge. No ho sé. Tinc que dir que alguna cosa no l'he traduït literal com me la traduïa el Ja, traductor perquè ja. sonava raro. He fet alguna adaptació d'alguna frase perquè si no quedava una mica estrany. No? No sabeu on va este viatge d'anada? Anem a sentir on va este viatge A veure, d'anada. va. Això és nivell xungo, s'ha de fer amb l'estribillo directament. Claro, però si posa Seria massa l'estribillo fàcil, se no? tradueix el títol de la cançó, llavors és Ja. molt fàcil. Jo havia de Hòstia, fer-vos això arribar és- a l'estribillo. Això és nivell alt. No, jo... A més, de Final Countdown no té estribillo, més que It's the Final Countdown, It's the Final Ja, Countdown, Miro, miro. I el sintetitzador no te'l puc traduir al català. Bueno, molt bé, Adriana ha començat fort en 2 de 2. Sí, M'he vingut avall ràpid. Però, Jo no 2 he de- arrencat. 2 de 5, Núria 0 de 5. Bueno, Vull dir que, no m'he mogut del puesto. que molt bé, o sigui que bé, s'ha participat, molt s'ha bé, molt jugat. bé.
bona cultura musical. Sí, la veritat és que sí. Bé, molt bé, molt bé. I Ja està, està aquí. No portem res més, no, ja? No, Ja està. I està aquí, comença a sonar la sintonia i això vol dir que ja acabem, ja mos despedim d'este divendres, moltes risses, molt d'humor. I això sí, mos veiem d'aquí 15 dies, Vale. en directe, en rigorós directe. Sí, sí. Ja acabem ja el maig i comencem el juny. Vale, vinga. Vinga. Bona Moltes nit. gràcies, nois.